Au. Hola, sóc en català, sisplau, d'acord? Estic utilitzant un velocitat amb Vendi. No sé si fer-lo la cara oficial del canal o què. Però, bueno, estic aquí només per avisar-vos de que seré molt poc actiu. Sí, tinc l'institut, no?, els estudis, altres preocupacions com qualsevol ésser humà. Ni que sigués un adult de 30 anys amb massa temps lliure. Però sí, això, bàsicament. Però seré actiu sobretot durant els caps de setmana o vacances d'estiu, Setmana Santa, vacances, bàsicament, que no hi hagi escola i que tampoc tingui deures. Sí, però bueno, era només per avisar-vos d'això, de la meva poca activitat. Bueno, ja tinc res més que dir-vos. Espero que tingueu una bona tarda, un bon matí, un bon dia, una bona nit, qualsevol moment del dia que estiguem fent això. I no sé, ara... Ah, i també, sisplau, si us podeu subscriure, d'acord, donar-li like, subscriure-vos i aquestes coses que diuen els youtubers avui en dia. Però sí, ja està.